Van apunyalar a un noi davant de la clínica veterinària. Ajazos, han tingut bregues dins els busos. De robos, rompudes de cotxe. Aquestes són algunes de les situacions que denuncien els veïnats de Cas Capiscó, a Palma. Uns fets que asseguren els fan sentir insegurs, sobretot a les famílies, a l'hora d'acompanyar els infants a escola. No me dona seguretat, i més, sobretot quan té infants. Per això aquest matí han dit basta. Famílies i veïnats s'han concentrat al pati de l'escola, que solen mai amb xiulets convocats per la MIPA. Denuncien que la situació al barri és pitjor que fa uns anys, des que ha augmentat el nombre de persones que viuen a l'antiga presó de Palma. Aquí és un punt de venda de drogues. Estem cansats de dir-li a la Policia Nacional que intervengui d'una vegada, que hi ha una màfia que està jugant a les celdes com si fossin habitacions a 350 euros. Perquè antes ells vivien a la presó, però a les persones que hi vivien no se ficaven ni feien res. Fruit de les diverses reunions que han tingut amb l'Ajuntament, tenen més presència policial durant els horaris d'entrada i de sortida. També els obrin el pati en horari no lectiu. A nosaltres ens van molt bé perquè els parcs de devora estan impracticables, és a dir, hi ha xeringues, hi ha brutó. Respostes, però, que diuen són insuficients. Reclamen més celeritat en una solució que els aporti més seguretat.